Dins de la programació dels vespres de juliol va tenir lloc la cinquena edició de la Bonus Track Fest, organitzada per Smuca. Els cinc grups seleccionats pel festival d'aquest any han estat Viana Quintet, Levico, Sonia Linares, The Blue Gamblers i Estrat 86, cinc propostes musicals que abarquen tots els estils i gustos. Aviam, aquesta és la cinquena edició que fem. Al principi, bueno, sempre les coses noves costen una mica. Ara estem contents perquè la participació ha estat molt alta de grups que volen participar, però clar, no tots podem donar els i veu. Llavors, això ens fa una mica de pena, perquè només en podem portar cinc, però estem molt contents perquè cada cop la qualitat és més alta i hi ha cada cop més propostes que volen participar, i això, la veritat és que estem molt contents i que siguin d'aquí de Cardedeu, és a dir, que a Cardedeu hi ha molt de moviment cultural i musical. L'objectiu de l'associació és que la Bonus Track Fest s'acabi assentant a Cardedeu com l'escenari local on les propostes emergents tinguin el seu espai per donar-se a conèixer.